Bon dia. Estem a Sinenguera, la Fira de l'Oli 2024. Així estan els diversos cartells. La Fira de l'Oli, que enguany no n'hi ha, per fer riure, serà l'oli de l'any passat. Però això és el cartell on l'estan presentant. A part de xurro. Així, no sé, que està venent-se el que siga. I en fi, així el l'han de traure el tio Jamaica per ahí, aquí tenia, ahí, una alimentació, en fi, no sé. Una pegada volteta i vos acompanyi, a Sinenguera 2024, al canal de Navarrés. Estem avorrits per casa i hem dit, anem a pegar una volta per ahí. Ara, el campo d'Enguera posa per dalt, la traducció camp d'Enguera, per si algú no ho entén el castellà, és complicat d'entendre, doncs això. Igual que al revés, que la fira és del 18 al 20, i en fi, ahí tenim ja la tendeta, sí, la senyoreta Imma, Imma, ahí un rato, vam entrar l'altre dia. Jo vull veure la cooperativa, és el que vull veure jo. Tendetes este, pues bo, tira que va, aguanten el tipus com poden i en va. Això, quan no el deixen progressar, té el que té. Aquestes estan bones, Així tenim ahí el trio Calavera, dos ahí, I dos més que estan ahí xerrant-seus, tranquil·lament, en fi. A mi m'interessen més això, ara què diu ahí? Què diu ahí? Escuela de Viticultura y Enología Requena, que cau un poc més lluny, però bé, vols fer la traducció, va. Escola de Viticultura y Enologia de Requena, segles de vins i indústries alimentàries. En fi, ahí tenim ahí, pega una miradeta jo perquè igual em compre alguna cosa de planter i ahí n'hi ha naix, hòstia, si té ahí les penques ahí, mira, les flors, els floricols, ahí estan les cepes, algo que agarrarem després, ho mirarem. Bo, què més? Ahí està Travolta Imma, que vol eixir ahí, que si no ell no està tranquil·la i contenta, mira, la tia ahí, tota... Tia, ahí n'hi ha una ahí, una forca de 3 cuernos, mira, de 3 ditets. Home! Uno que se'n va a canviar l'àvia al canari, i així que tenim formatges ahí, a punta pala. Ahí amb Magrane, raïm, ara, que ve per ahí, tothom que està mirant per allà, sola, Camponguera posa per ahí, en fi, mira, remolque, voleu remolques? També n'hi ha, mira, no sé quantos. Ja, i jo què sé, ara que portem, vora 3 minutets, esta està fent-nos ahí un striptease, oh yeah, la morena de l'altra estava més assequible. Bo, en fi, dissabte matí, com no podia anar a l'horta perquè ja ho vaig fer ahir el del blat i d'això, avui ens hem amotinat a veure... Hòstia, miraré jo sacs aquí d'allà que necessita adob verd. Igual sempre un pall de taules d'eixes de l'adob verd, de vessa i coses així, perquè li dona el nitrogen pertinent a les tauletes que deixarem guaret en guany. Bo, que entre el cremaet, l'herbero... Estic ja mig embolicat. Fem-te una foto. Pot ahí la forca i el sombrero i el botilló. Pots ahí, a la mà. Oh yeah! Mira, veureu això? Em falta la forqueta aixina. Com és això? Els maseros, la millor filaeta de totes les festes de muro. El masero, Una foto, estic gravant en vídeo, saps? Espera, ara que pare. Bo, au, ja veurem la setmana que ve, au.